Darrerament, alguns veïns han vist un increment de rates a la via pública. Ens n'han arribat comentaris aquí a l'emissora i també va ser motiu de prec del grup de Junts per Arenys de Munt en el darrer ple municipal. Es veu que moltes d'aquestes rates s'amaguen sota les terrasses dels bars de la Riera i allà fan niu, i també allà és complicat actuar-hi. El problema és que moltes no estan en la clavegueram, sinó que troben refugi en les terrasses. Clar, com que ja hi ha un menjar i així, estan a sota de les terrasses. Llavors allà fan el seu niu. Llavors parlant amb l'empresa que tenim, que són els especialistes, clar, em diuen que per una banda nosaltres en les terrasses no podem actuar d'entrada perquè estan a la llera de la Riera i aquí s'actua l'ACA. Val? Llavors, d'altra banda, també hi ha el tema dels bars, que sí que com a terrassa que són seves, poden actuar, i per llei ells han de tenir contractada una empresa de plagues perquè els hi controlin. Llavors, jo he anat a veure, estic visitant els bars per explicar-los, jo també he quedat molt malament, estic visitant els bars, doncs per explicar-los el tema aquest, si necessiten ajuda, si ells tenen aquesta empresa que poden actuar a les seves terrasses, si necessiten que els expliquem que vingui el noi que tenim contractat de l'Ajuntament per explicar-li com ho han de fer, i si no tenen o no es veuen capaços així, llavors nosaltres ja intervendrem amb l'ACA i parlarem amb ells, sobretot que han de tenir el permís de l'ACA, perquè si no, per temes legals, imagineu que hi hagués una contaminació de les aigües, qualsevol cosa que hi hagués, que podia passar, doncs hem d'estar en contacte amb aquest organisme, no? Llavors decidir a veure què és el que més els hi ha als bars i actuem en conseqüència.